Demà també s'emetrà el número 500 d'un programa que ha marcat un abans i un després. En aquesta casa estem parlant de Polònia. Mari Pau. La 14a temporada. 14 temporades. A tu t'ha limitat mai el Polònia? A mi el Polònia? Deixa'm... No me'n recordo. No te'n recordes, Mari Pau? No. Doncs no passa res. Refresquem-li la memòria a la Mari Pau, sisplau. Mira, mira. Foli, foli. Doncs estem veient una divertida conversa entre el director del Polònia, l'antipàtic Toni Soler, i dos membres del govern que van disfressats i estan molt, però que molt sexes, eh? De què aneu disfressats, dragonesos? Vinga, va. Però tothom em reconeixia i és que ho fa molt bé. I què et deia la gent el primer dia que et van imitar? Mira, hi havia molts nens que pel carrer, quan em veien, esclar, no era la Mari Pau, era... Mira, la Mari Pau del Polònia, la nena del Polònia. Dic, però que no sóc jo, la del Polònia és una altra, no? És que realment ho feia molt bé. Mari Pau, avui ens proposes... I demà la Mireia, us recomano que en els 500 Polònies no us perdeu el gag que fa perquè li cante una cançó al president Torra del Polònia. No ens ho perdrem, però demà tampoc ens ho perdrem. I Mari Pau, avui volies ajudar-nos a recordar aquestes 14 temporades de Polònia a cop de joc. Sí, com la setmana passada, que vam ensenyar imatges i vam dir com continua la imatge, la congelem i vosaltres dieu què us sembla. Sí, vinga. Qui guanya s'endú aquesta pasta? Tu potser ho sabràs perquè et és familiar, eh? Era la norma nova, eh? Això és paraulotes. No, és que quan no hi eres, hem instaurat una norma nova. Mentre tu parlaves amb qui has dit que parlaves amb la regidora, doncs nosaltres hem estat canviant. L'altre dia també se li emportaven els diners, eh? Sí. Avui, mirant parlar de sexe, només he posat una moneda. L'has vist? Que raro? Ah, mira, saps el tema que parlàvem del sexe? Doncs ell té una novel·la. Sí. Ah! Ei, l'amarillo. He venit a parlar de mi libro. 60 dies a Cuba, que deixa una noia plantada a l'aeroport de l'Havana. No expliquis el final, Mari Pau. Molt malament. Molt malament. Va, juguem. Avui volem recordar la Polònia amb diverses escenes que ens faran tornar anys enrere i hem de descobrir com acaba, oi, Mari Pau? Sí. Va, doncs, quina és la primera? Sí. La primera. Mariano Rajoy, a les Torres Kio. Sí, hi ha un moment en què, mirem-ho, vol llançar-se i la pregunta és com cau? Kio és una bona idea. Que sí, Cristóbal, que sí, que sempre caigo de pie. Ja, però és que si sale mal la cosa... Mariano, por favor. És a dir, creieu que caurà de peu a terra? Creieu que caurà sobre un camió de fems? O creieu que caurà sobre l'Iceta cantando en Stop Me Now? A mi m'agrada la C, eh? La darrera, l'Iceta. Jo dic la A. Tu dius de peus. Com un gat. Toni diu A, Roger diu C, doncs ho descobrim. Sí, mirem-ho. Descobrim-ho. Va, tic! Tu pensa que va caure d'un helicòpter i no va fer res. Sempre cau de peu, sempre cau de peu. Següent. Va, següent. Donald Trump està fent una roda de premsa. I genial, el Toni Albano. Sí, aquella noia dels pits grossos que si pogués t'agafaria així per la xoca. Ai. Endavant. Hola, del New York Times. Ha promès més inversió pública, però també abaixar impostos. Si disminueix la recaptació, d'on traurà els diners per les inversions? I aquí tenim tres opcions, Mari Pau. Què fa amb aquesta periodista, el Trump? Es posa a plorar, li dispara amb un revòlver, o bé surt-li feta cantant d'on es pot minar? Li fot un tret. Jo també. Un tret amb un revòlver. Sí, tret revòlver. Pam! Altra pregunta. Ho veieu típic de Trump? Sí. Another question, please? Va, doncs descobrim-ho. Jo dic el que digui ell, que ho encerta, segur. Unanimitat, eh? Descobrim-ho. Descobrim.
si disminueix la recaptació, d'on traurà els diners per les inversions? Bravo, bravo. Olé. Doncs sí, de moment, 2 punts per Toni i 1 per Roger. M'agradaria saber com, què pensen també els espectadors d'això. I ara... Quantes en queden? Per, puc guanyar encara? Sí, queden 2. Val, perfecte. En queden 2. Una és d'aquesta gran col·laboradora del programa, la Pilar Rahola, que òbviament també va sortir al Polònia i també és carn de Polònia, la Pilar Rahola. Falsesc, això, eh? Però és més genial, eh? Genial. És més impredecible. Doncs mirem aquesta escena amb la Pilar Rahola. Ai. Bravo, Albert! Prepara't, que deia! No ho facis, Pilar, no. Pilar, no. Bé, què passa amb la Pilar Rahola del Polònia i l'Albert? L'Albert queda esclafat per la Pilar. Sí. Hi ha un terratrèmol de 9,9 graus. O bé surt l'Iceta de sota el llit cantant d'on estom minau. Un terratrèmol. Jo també. Terratrèmol. En què fins estàs? Si empatem, llavors ja no et puc guanyar. Segur? Segur? No, segur no. Hosti, em fa dubtar molt quan algú em diu segur. Dic la... Això no ho pots fer mai. Encara pots canviar la teva resposta. Encara pots canviar... Què faig? Estàs segur? La A, dic la A. La A? Sí. L'esclafa. Esclafa l'Alberto. Sí. No, la B. Tu quina dius, tu quina dius? Esclafament, terratrèmol i zeta surt del llit. B, terratrèmol. I tu dius terratrèmol? Sí. Tu dius? Sí, ens quedem amb la B. Terratrèmol o esclafa. I vostès què diuen? Mirem-ho. Ai, per favor. Va, descobrim-ho. Lluís. Va. Ets molt bo, ets molt bo. Molt bo, tio. Intuïció. I la darrera, el darrer gag de... Ara estic pensant que el Toni no t'estigui mirant els papers, eh? No veu res, perquè aquí tinc notes que no pot entendre. No, és que és de l'humor. Ell és de l'humor, clar. Home, jo com a guionista penso com mataria jo aquest gag, no? Un dia ho escriuré en xinès. Exacte. Segur que no entendrà res. No, però avui no t'estaven mirant, perquè tens pocs fulls. Mira, ja veus. Quan té molts fulls, llavors mira... Té molts fulls, a vegades. L'últim gag és... Mira, l'últim gag és divertit. Hi ha una gamba i un espermatosou. Sí. I pel mig hi ha l'Iceta... Cantant l'Estat Minau. Home, ara sí que ha de sortir, ja, l'Estat Minau. Espera. I la Susana, dius. Ara serà la feia, veuràs. Què passa? Aviam. Vinga, fot-li. Fot-li. Top. Què? Tot d'una, una gamba gegant i un espermatozou fan costat amb Miquelet. I ballen plegats davant l'estupor de Susana, que desapareix per sempre més. Doncs, senyors, vosaltres mateixos. Surt la gamba i l'espermatozou, aquí l'Iceta i la Susana es fan un petó d'aquells de rosca, o bé canten el Don't Stop Me Now, l'Iceta. Va, ara segur que la cau, però ara canten. Canten? Jo també ho crec. Senyor president? Hem fet un running gag, ara l'hem de rematar, no? Exacte. És aquesta la idea? Canten. I com fa la cançó de Don't Stop Me Now? Don't Stop Me Now. Don't Stop Me Now. Vinga. Don't Stop Me Now. És que no? Què? Surt la gamba. Tot d'una, una gamba gegant i un espermatozou fan costat amb Miquelet. I ballen plegats davant l'estupor de Susana, que desapareix per sempre més. Surt la gamba i l'espermatozou. Ja he dit, ara fallaré, però dic, per tantes vegades... Ja, s'ha creu. Dic, posaran que... I a més, el Polònia té tants moments musicals que demà el Polònia té... M'han dit un gag musical d'aquells que faran història. Si t'has quedat tu, Maripau, amb ganes de cantar el Don't Stop Me Now, que la setmana passada la vam veure... Cantem-lo tots. Jo és que no, jo no soc de cantar, però puc intentar... Jo a l'estribillo, jo només sé Don't Stop Me Now. Jo soc de seguir-les, però no de... Però ara sempre associarem aquesta cançó a aquest ball, eh? Sí. Tu la saps cantar? Jo no, jo. Però tu cantes. Jo no canto, jo canto fatal. Com que no cantes? Si es va veure el dia de la cançó, que no canta. Va, apartem-lo una mica. No, m'apreteu. Va, canta. Fem una coral tot junts. Mira, canvia de tema. Roger,
Home, avui que has vingut a la tele, que hem recordat tots aquells programes, no tens una mica el coquet de la tele? Sí, però no puc ara. No, no pots. No puc. Al matí? Sí, home. No, però si al matí estic allà. Cap de setmana. No t'ho diuen? No. Cap de setmana encara podries. Vam fer el sopar fa 2 anys i va estar molt bé, però bueno, sí, ja sortirà, amb la calma. I coses esporàdiques? Sí, no ho sé, ara estic a la ràdio. El meu amor és la ràdio, ara. Sí? No puc separar-me de la ràdio. ja farem coses, ja farem coses. En aquests 500 programes del Colònia, doncs, hem viscut grans moments i els seguirem vivint. Per cert, moltes felicitats a tot l'equip del Colònia, que fan una feina increïble setmana rere setmana. Recordem, abans ho dèiem, que avui la Laia Ferrer s'ha colat a la gravació del programa que s'emetrà demà. No avui, que avui hi ha futbol, Copa del Rei. Jo no ho sé, Tu ets futbol i això? No sabem tu de res. No sabia ni que hi havia partit avui. La Copa del Rei. Anem a TV3, Barça-Llevant. Barça. Oh, però demà hi ha un pack, Sí, demà hi ha Polònia. Polònia i els Oscars. I la nit dels Oscars, demà, Perquè avui, després d'altra notícia al vespre, hi ha futbol a TV3. Com dèiem, avui la Laia s'ha colat a la gravació del programa 500 del Polònia i allí hi ha trobat tota la tropa. Catalans, catalanes, el Polònia celebra el seu programa número 500 i nosaltres volem conèixer tots els seus secrets. Bona tarda, president. Hola, bona tarda. Què tal? Bé, aquí, mirant uns documents en blanc. Això és el meu despatx, sí. Com podeu comprovar, no és res més que un despatx. No hi ha res. Bé, hi ha un ordinador que és fals, una agenda que és del 2006 i un telèfon que ja fa temps que no funciona. Quadros i això. Això sí que m'ho van fer, sí, a la Rambla, saps? Aquella gent que fa els dibuixos. Doncs pues mira, si m'ho van fer. És verídic o no és verídic? El que? La Tita? La Tita, això no t'ho puc explicar, noia. Ho hauràs de comprovar tu. No seria el moment, ara mateix. És broma, és broma. Veniu, que acabem d'enganxar l'Agnès Busquets, que està acabant de dinar o d'esmorzar, o aquesta és la vostra sala, Agnès? Ara dinar i netejar, perquè ho acaba de netejar una companya, la Clàudia, de maquillatge, i dit, home, troba-t'ho com t'agradaria trobar-t'ho a tu. Què? De president a president. Com estàs? Bueno, aquí, anem fent. Com t'ho vas fer, tu? Jo, mira, pam! El dia de Nadal. Ràpid, ràpid. Escolta, ensenya'ns alguna zona. Ostres! Oh, mare meva! És com un bazarxí, no? Són rovellons. On posaríem? Bueno, això igual és una casa d'unes àvies o així, i trobo que això pot quedar ben mono. O a la casa de la reina. Sí, però cuidado, Això a la reina vols dir que li agradaria? No, jo crec que no. Nunca he comido una seta d'estes. Quants centímetres puges amb aquestes alces? Home, doncs no ho sé, jo crec que uns 10, uns 15, no? Al principi és molt complicat, però t'acabes acostumant. Em dóna molt personatge, també porto com una gepa aquí, perquè és que ara em fa cop cosa dir-ho, no? Però el president és així, que fa un aspecte com una mica... No geperut, però com una deixat, mica... Deixat. Sí, deixat tampoc. Perquè... No l'han sortit. Faltarà un jardí. Ai, està, és igual, deixem-ho desgarbat, aquí. Desgarbat. Ah, val, desgarbat. 500 programes, què significa això? Una cosa que encara no acabo d'assimilar, ni de creure, ni de fer-me la idea, perquè és impensable. Fa 12 anys o 13, quan vam començar, en aquell moment pensava que un dia en faríem 500, no? I tot es resumeix en que tenim una audiència que ens dona un suport i ens posa un matalàs de protecció enorme. Doncs escolta, felicitats per aquests 500 programes. Fem 500 programes. No m'ho puc creure! Benvingut! Ah, amigo! Sabies que fèieu 500 programes? Realment, Agnès Busquets no s'entera de res. O sigui, si un dia voleu saber alguna cosa, no li pregunteu. No m'ho pregunta a mi. Si voleu una periodista d'investigació, no em truqueu, perquè no sóc la persona. Molt bé, la meva dona. Bravo! Aplaudiment per la meva dona! Bravo! Maca, més maca que les pessetes. Quins records, no, ara? Sí, la veritat és que és molt xulo. Hosti, 14a temporada, es diu. 14a. I tu vas ser la primera, diu. Jo vaig ser al principi, el primer capítol, jo estava allà, també. I amb la teva dona vau coincidir amb l'Agnès? Sí, ens vam conèixer allà. Però algun gag junts? No, crec que no. Després sí, però abans... O sigui, és... A-P-A-E abans d'enrotllar-nos i després d'enrotllar-nos. I porteu 8 anys enrotllats? No ho sé, és...
No ho sé, per què ha passat tan ràpid, que és com si portessin una setmana. Tota una vida. Una setmana. Encara estem enamorats. Seguim igual d'enamorats. Mira, precisament sobre això parlàvem avui i preguntàvem a la nostra enquesta del dia, que crec que podem actualitzar els resultats. A veure, companys, la pregunta era quan dura l'enamorament? Sí. I teníem tres opcions de resposta. Menys d'un any, fins a tres anys o tota la vida. Sí. I tenim, faig així perquè hi ha el porquet del Toni Muc, que no em deixa veure el monitor, no passa res, eh, Toni? La guardiola del Toni Muc. Menys d'un any és l'opció que ha guanyat amb un 41%, fins a tres anys, un 19%, o tota la vida, Roger, que és l'opció que escollim, oi? No, no. Home, l'enquesta deia que... No, tota la vida, què diu tota la vida? Tu dius tota la vida? Enamorats? No, home, no. No. Però això és impensable. És a dir, tu aspiraries a estar trist tota la vida o aspiraries a estar nerviós tota la vida? Hosti, tots els sentiments tenen puja i baixa. Però l'enamorament pot tenir diverses... No, llavors és una altra cosa. L'enamorament aquell de pensar que l'altre és perfecte, màxim 3 anys. Mira, diuen que... Màxim! Diuen que el pobre vol ser ric, el ric vol ser feliç. Exacte. El solter vol estar casat i el casat vol estar mort. Però jo crec que és molt exagerat, no? No sé, però que ho digui, hosti, és un problema, eh? No, però estic amb tu, vull dir que... Dura 6 mesos com a molt. L'estadística ho ve, abans ho ha dit el Jordi. Després hi ha molt d'amor i el que vulguis, però enamorament... I demà vosaltres, Roger, renoveu aquest compromís i aquest enamorament amb l'audiència de Catalunya Ràdio, amb aquesta segona república de l'Estat de Gràcia. Recordem, amb un programa especial, que a més encara la gent és a temps de poder assistir en directe. Poden venir, podeu venir al casino de l'Aliança del Poblenou demà a partir de les 4, de 4 a 7, nou Estat de Gràcia, la segona república. Allà us esperem amb molt d'amor i molt de carinyo. Que convidaràs a l'Empar Moliner, a l'Òscar, que els tens contents, els de l'informació. Aquí vulgui venir a tothom, menys a ells dos, poden venir. Allà al casino, que no estan gravant una pel·li de Netflix, una sèrie? Sí, ara mateix. Sí, han muntat com un ring de boxe. Doncs demà, doncs, mira, demà ho veurem. Encara sortiràs amb una pel·li de Netflix. Ah, hòstia. Sí, sé que Netflix està gravant una sèrie. Una sèrie l'haurien de fer de tu, de Netflix. Sí. Perquè tu deus tenir 25 temporades. Vosaltres dos vau coincidir, no? Sí. Eloi, que m'entén. Aquí vam estar junts. Digue-ho. I ens van denunciar i tot, va ser molt guai. Va ser maco, va ser maco. Ens van denunciar i tot, va ser molt guai. També li va la canya, va la canya. Si dius alguna cosa i ningú s'emprenya, si no dius res. Aquella...